Hola, bona tarda. Mireu, us voldríem convidar a participar de les jornades programàtiques que l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat farem aquest dissabte, dia 19, a les 10:30 a la sala Ecos. Per què fem aquestes jornades programàtiques? Perquè volem que el nostre programa electoral, a part de factible i realista, sigui construït i realitzat entre tots i totes. Per tant, cadascú de vosaltres pot venir a dir la seva, a proposar el que vulgui, i a debatre tots junts i construir el nostre programa electoral, que serà, doncs, si tenim la possibilitat de guanyar les eleccions, el futur que tindrem per Sentmenat. El futur està a les teves mans, i dels joves també. Sigues decisiu, vine i participa. Adeu!